Vinc a parlar-vos dels pecats de la Xona i tot allò que la Moreneta ens perdona, aquest llibre de la Laura Fa i la Marta Pontnou, que són famosíssimes i que em volia llegir des de l'any passat quan va sortir el 2023. Què trobareu aquí? Una obra en forma de calendari. Un calendari que s'estructura de gener fins a desembre i sempre per ordre cronològic tenim una sèrie de dates assenyalades que cadascuna serà un article d'opinió, en què elles mostraran amb un humor àcid, un humor que busca donar una volta, que tu et riguis però que a la vegada hi hagi una crítica social als aspectes que elles consideren necessaris, una sèrie de convencions que tenim com a societat en concret a Catalunya amb les tradicions, amb les dates assenyalades com Nadal, quina és la nostra responsabilitat amb els fills, amb els pares, com s'organitzen per poder ser autònomes a la vegada que eduquen les seves criatures, quin punt de vista tenen sobre els marits, sobre un munt de coses del dia a dia, tradicions i altres matisos que trobareu. És una miqueta un trosset de com veuen elles el món, sempre amb aquest to així més punyent però a la vegada relaxat, que et pots llegir en un momentet perquè són articles superràpids i que tenen aquest punt distès que et permetrà gaudir d'una bona estona. No sé si l'heu llegit o què us ha semblat aquest llibre, ja m'ho comentareu. Adeu!